tots de nou al Noticiari, una sèrie que vam començar ja fa 2 mesos. Ja tenim el primer capítol, el capítol del Noticiari del gener, el Noticiari del febrer. I ara anem amb el Noticiari del març. És una sèrie que, bueno, ha estat en força d'acceptació i la veritat que aquest març no penso que n'hi hagués tantes, n'hi ha hagut, de veritat, bastantes per fer un bon noticiari, com ha de ser, no? Al febrer n'haver-hi moltes, després de tantes notícies que n'haver-hi febrer, no n'han baixat gaires de notícies, però n'hi ha. I totes estan força bé. Per tant, vinga, va, que comença l'espectacle, no? Vinga, som-hi! Ciutat Gegantera Catalunya 2023, Santa Coloma de Gramenet. Doncs sí, en Silvestre la Coloma i els seus gegants nous seran anfitrions de Ciutat Gegantera 2023. Tindran l'honor de portar els gegants a l'agrupació de colles geganteres de Catalunya arreu. Vinga, va, següent notícia. L'Isaura i l'Aldric de Castell de la Selva han estrenat nova indumentària. Les rèpliques fetes pel Casserres han estat restaurades i canviades a l'estori per Clara Anglada i Inma Navarro, indumentària. Les joies han estat fetes per la Samón. Han quedat brutals. Uns nous vestits que han quedat brutals i que, sense dubte, cap sense paraules. Següent notícia. Els gegants fillols de Sallent assenen també nous vestits i nova imatge. Aquests nous vestits han estat confeccionats per el taller Escultura Casserres. I la recepció també. Han quedat espectaculars, com tot el que fan al taller Casserres. Tot és espectacular. I els grans fillols ja són macos per si, doncs imagina'm aquests nous vestits. Són brutals. I que va, següent notícia. L'Espurna Calafell torna a ser a les seves terres caminant des de Pacs de Penedès al taller Los Sants fins al castell, on allà va mostrar el seu ball i la seva precisionat escena. És brutal i el Los Sants, de nou, ha fet una gran feina com moltes de les seves figures creades del seu temps. Vinga, va, següent notícia. Fa uns dies, la Patum de Berra va començar un projecte que s'anomenava Canviem els vestits. Doncs sí, el 2023 tenen previst canviar els vestits dels gegants, dels 4 gegants de la Patum. Els gegants nous i els gegants vells. Són gegants molt multitudinaris i que els coneix quasi tothom. I jo crec que poden quedar molt bé amb aquests nous vestits que encara no se sap ni què els assenyarà ni quan. Però segurament serà el 2023. Següent notícia. Per fi, aleluia, ja tenim aquí el gegant nou de la Patum de Goma. Està feta per la botiga de la Manela. O també podem dir, com altres noms, però diré que ha quedat brutal. Està molt bé, la cara és molt emblemàtica. No trobo que falli una mica la cara, perquè el seu de l'emblemàtica no l'han clavat del tot. Fa la rèplica de la geganta Rigoberta, de la Bisbal d'Empordà. Ja fa 40 anys que treu el pit a fora i mullant els nens i nenes que passem pel carrer. Doncs sí, ja com vam veure a Històries Gegants, el programa de 33 de TV3, vam poder veure que el Toni Mujal estava fent la rèplica de la Roberta. Vinga, va, següent notícia. Sant Josep Oriol, triomfe de nou. Quina manera de fer Sant Josep Oriol, perquè moltíssima espectadors que van visitar a Barcelona per aquest Sant Josep Oriol, que aquell dia 27 va haver-hi moltes parades, eh? També s'ha de dir que el mateix dia n'hi havia moltíssimes. De veritat que són brutals, i Sant Josep Oriol s'ho mereix. Vinga, va, següent notícia. Santa Coloma de Caral celebra la seva primera de trobades femenines. O sigui, gegants com Osca, les Borges Blanques, Calafell, etc. van estar presents a la trobada de gegantes de Santa Coloma de Caral. El passat 27 de març, Sallent estava de festa. Doncs sí, va començar el dia 20 i va acabar el dia 27 la festa Alça de Sallent, una festa que està centrada en gegants. I durant aquest any, com ja heu pogut sentir la notícia d'abans, els gegants fillols han fet 40 anys i han fet una trobada brutal i ha sigut la 30a edició. Moltes colles i moltes importants. Vinga, va, segona notícia. El Poble Nou de Manresa celebra de nou la seva trobada per Sant Josep. Doncs sí, és una trobada que fan sempre per Sant Josep al Poble Nou. La veritat que aquest cop va ser molt multitudinari, ja que van sortir els gegants vells, que no surten mai, ja que van fer anys el 2020 i que no es va poder celebrar. Doncs sí, aquest també març també hi ha hagut una notícia que, bueno, una mica bona, però també dolenta. S'ha fet la Fira de Gironina, la Fira Gegantera Gironina, però pel mal temps no es va poder fer com s'havia de fer tot. Va ploure i va fer molt mal temps en aquelles terres gironines. Tot i va ser molt guai, va ser divertida i diferent. Segona notícia. Doncs sí, ja acabem amb aquest noticiari del març. Ara anem fins a Berga. Doncs Berga va celebrar la seva
trobada de gegantes femenines. També va ploure, però el temps es va salvar i vam poder fer aquesta cercavila i aquesta ballada. Recordo que teniu un vídeo a YouTube. Si encara no l'heu vist, a què espereu? Va ser molt guai, amb unes gegantes molt boniques totes. I vinga, va, següent. Fins aquí. Gràcies. Bueno, doncs moltes gràcies a tots els que esteu veient el noticiari del març. Espero que hi hagi molts likes, moltes visites, perquè és una sèrie brutal i que sé que us agrada bastant. Donar-li like, suscribir-vos i em fa molta il·lusió, doncs, seguim aquesta sèrie que va evolucionant i com que una de les novetats podem veure que no són fotos, no són vídeos, perquè tinguem més activitat al noticiari. Espero que us agradi molt, que doneu like i fins aquí, moltíssimes gràcies. I els gegants des del teu dispositiu al noticiari. Vinga, adeu.